Més temes, les concentracions de protesta per la sentència de la manada han arribat fins a l'altra banda del món. Concretament a Austràlia, on s'han concentrat un grup de ciutadans a ciutats com ara Melbourne, Perth o Sydney per mostrar el seu rebuig per la sentència i el suport total a la víctima. La iniciativa va sorgir a partir d'un grup de Facebook. La de Melbourne ha estat la més multitudinària, amb més de 200 assistents, entre els quals trobam representació d'aquí, de les Illes Balears, la periodista i publicista Clàudia Campos.